La Generalitat Valenciana invertís prop 2,6 milions d'euros en obres de millora de la seguretat diària en la CB58, als termes de Xàtiva i la Llosa de Ranes. Així ho ha informat la consellera d'Habitatge, Obres Públiques i Vertebració del Territori, Maria José Salvador, en la visita que ha fet a les obres consistents en la renovació de paviment des de la set fins a la CB645 i en la construcció d'una redona d'entrada al nucli urbà de Xàtiva. Jo crec que és positiu el montant global d'inversió, 1,6 milions d'euros, que en definitiva situa aquesta actuació en una de les actuacions més potents econòmicament que està desenvolupant la Conselleria en matèria d'obres públiques en aquests moments i que ve marcada i prioritzada per la seva necessitat en aquesta qüestió que he comentat abans, que és la seguretat vial. La consellera Salvador ha assenyalat que es tractava d'una actuació prioritària per la quantitat de trànsit que suporta aquesta via i que a partir d'ara permetrà descongestionar el nombre de vehicles i garantir la mobilitat sostenible. En este caso era una actuación prioritaria, como el ha indicado el alcalde, pero la cantidad de tránsito que se acumula en esta carretera y que ayudará a descongestionar y eso en definitiva nos ayudará a garantir la seguridad vial. Per la seva banda, l'alcalde de la localitat, Roger Cerdà, ha agraït l'aposta de la conselleria per la ciutat de Xàtiva en aquesta carretera que vertebrarà la ciutat i que suporta més de 20.000 cotxes diaris. La consellera Salvador ha agraït la col·laboració estreta que ha hagut entre les dues administracions en el desenvolupament d'aquesta actuació i pel benefici que tindrà per als ciutadans.